Doncs avui estem aquí al primer aniversari de la música Mancera d'Esferes, un blog que va néixer a Castellà i un blog que ha anat creixent i ha tingut durant l'any 27.000 visites i estem molt contents. És un blog que fem la Marina i jo des de Castellà i parlem de grups de tot Catalunya. I avui hem fet l'aniversari, hem fet concerts, han actuat primer de tot Joan Boada Bandolonejant, Després ha actuat el Poeta Quántico, després ha actuat Los Peces de Cristina de Sabadell, de pop indie, el Lluís Paloma i per últim els Morgan Junior de Barcelona. I amb el Morgan Junior estan preparant potser pròxim disc i és per això que se'm dut també i perquè som molt amics. Tots som grups que hem conegut a través del blog i tota aquesta festa ha estat feta sense cap mena d'ajuda, sinó simplement amb l'ajuda d'Exterminio Produccions, de nosaltres mateixes, el Bar Comanau i després tot de col·laboradors que són discogràfiques que ens ajuden a fer entrevistes i a sortejar CDs durant tot això. Tema de fotògraf i tema de vídeo, també tot ha estat col·laboracions i tirem així endavant. I també ha vingut el diari Mala Raça, que col·laborem amb ells i hem tret un article a la festa i hem fet un hashtag que es diu U Aniversari LMFA i esperem que tothom ens segueixi a través d'aquí i a través de xarxes socials, el nostre blog, d'on sigui. També hem fet un vídeo anteriorment de tots els músics que felicitaven el blog, on hi ha Ready Bound, on hi ha gent molt coneguda i que us invitem a que visiteu i tot això ho trobareu al nostre blog. La música Mancera d'Esferes .blogspot.com.es